I jo diria que tu dius que parles d'aquest amor, jo dic que parles també de la vida, parles tinc aquí de les febleses humanes, de l'instint de supervivència, d'odis, parles molt de la vida parlant de l'amor. Vull dir, acabes parlant de l'amor, però és una cosa, diria que és així. A mi em van dir una vegada que els relats s'han de llegir, ja ho vaig dir a Lleida, que t'anava d'acompanyar, s'haurien de poder llegir anant de la feina, de casa a la feina amb el metro. Ni aquí ni a Lleida podem fer això, no? Però és com que venen... Agafar el tren, venir a Barcelona, agafar el metro i llegir... Després el llegeixes tot, de Lleida a Barcelona te'l llegeixes tot ja. Però aquests són curs, són breus, menys l'últim. No sé si vas voler que fossin tan breus o simplement és perquè a més són supercomplets, vull dir, ja n'hi ha prou amb el que és. Ja et van sortir així de breus o vas buscar que fossin així molt? Sense buscar, o sigui, ho buscava sense buscar, perquè com he dit abans, la meva intenció era precisament buscar morts diferents amb els quals jugar. Dic així que era molt lleig, ho sé. No, i amb estil diferent també, perquè canvien molt. Ja sé que dic així, mira, has de jugar... No, però precisament el motiu era aquest. Aleshores, molts surten la majoria de referències pròpies, no biogràfiques, sinó quan dic pròpies em refereixo al meu entorn més immediat, que situacions curioses que passin i a partir d'allà precisament ficciones, ho eleves a la categoria de literatura, li dones aquest altre aire, però no deixa de ser una petita anècdota a partir de la qual estableixes una breu història. A part de com m'agrada com m'escrius, també el que em va agradar molt, la primera vegada que la vaig sentir en una presentació, és quan va explicar com feia els personatges, com els treballava, que es nota en les seves novel·les, que estan molt treballats, els coneix molt bé, i en cas d'aquests relats breus no necessiten aquest treball, però també estan molt bé, també te'ls creus. El que he dit també de la diversitat temàtica, de que has treballat novel·la, ciència-ficció, aquí també es veu, també hi ha ciència-ficció, hi ha un humor irònic, hi ha humor negre, hi ha una mica, cada relat és diferent, hi trobem una mica de tot. Si ara l'haguéssiu llegit, hauria dit, dieu-li a veure quin és el que us ha agradat més o menys, a veure en què t'havies inspirat. Jo diré que el retrat de Dora Grau, que deia, com a mi m'agradava molt el retrat de Dorian Gray, vaig pensar, que ara me trencarà el que tinc, i no, perquè també està molt bé, i també m'agrada molt.